paral·lelament a la realitat. S'ha de unitar la ment a la realitat. Això és la veritat segons Aristòtil. Segons Plató és una altra cosa molt diferent. La paraula grega aletheia, veritat, vol dir a, i aletheia. Aletheia vol dir encobert, una cosa encoberta. I a vol dir, aletheia és del mateix origen que la paraula latent. Latent, una cosa està latent vol dir que no es veu. Doncs és patent i latent. Doncs aletheia vol dir no latent, i per tant que esclata, que s'obre. Però aquest esclat en Plató, que és l'eidos platònic, doncs no és la cosa. L'esclat és un home. Per Plató. I aquest eidos surt la paraula idea. I la paraula veure, veure, videre, en grec és vide, eide, eide, vide, eide. S'assembla. La paraula veda, dels verbes de línia també ve de veure. Idea, idea, surt eidos. I surt idea. I la gent es pensa que les idees de Platón són abstractes. Les idees de Platón són fenòmens. Això molta gent a les escoles ho ensenyen malament. Bueno, és igual, deixa'm-ho parlar. El cert és que a la moderna això es complica. I aquesta complicació és molt important. Deixeu-me posar un exemple que és una llàstima que segurament no el coneixereu, perquè si els exemples, si no es coneix l'exemple, encara complica més el que es vol explicar, no? Però, de la manera, deixem-ho explicar. Els físics van inventar un aparell que se'n diu l'espectrògraf, que potser algú que hagi estudiat física el coneixerà. I l'espectrògraf és un tasto que té un prisma de vidre, un prisma, una cosa que serveix per descomposar la llum. I aleshores aquí està l'ull, que mira. Llavors aquí es posa, per exemple, un espelma, una llum així, una espelma. I aleshores aquesta espelma fa llum i ve la llum aquí, cap aquí. Però venir aquí es torça per refracció i se'n ve cap aquí. I aquí se separa per l'arc de Sant Martí. No sé si ho heu vist això mirant un vidre o un llum, es va de seguida com a l'altra banda una pantalla de l'arc de Sant Martí, però és així. Això és camp de llum. Però llavors, això que això se'n diu un espectrògraf, resulta que si poses aquí una mica de sodi, doncs aquí apareix de color groc, perquè el sodi dona un groc molt fort. Si poses una altra cosa, apareixen coses diferents que són aquí, o sigui, colors diferents, etc. I avui dia s'ha aplicat a mil coses, i la cosa més espectacular són la llum de les estrelles. És a dir, es posa una estrella, bueno, això s'enfoca, com a estrella es pot tocar. Doncs es posa això enfocat a cara una estrella, i llavors una estrella, si és una estrella de sodi, aquí surt groc, si és una estrella de magnesi, surt aquí un groc i un negre, o el que sigui. I llavors sabem com són les estrelles, només que per això, que és senzill això. És a dir, sabem la matèria de què estan fetes les estrelles. Perquè la llum incandescent, quan té un metall o un element químic determinat, fa uns colors determinats. Però com que això és molt precís i molt complicat, es van inventar una cosa que és una espècie de reixa, que se'n diu una de les rares de Fraunhofer, una alemanya. Llavors això d'aquí també s'il·lumina i també es posa cap aquí. I aquí també surt cap aquí. Llavors aquí surt la reixa, és aquest punt gins. Llavors la ratlla groga del sodi, per exemple, apareix aquí, això té un numeret, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Llavors quan apareix aquí la ratlla groga se sap que és sodi. Si aquí apareix una ratlla d'aquí i una altra ratlla d'aquí, se sap que és magnesi. Entreu, que vull dir, s'ha anat estudiant a la Terra i una vegada descobert s'ha aplicat a coses llunyanes, a coses diferents. Veieu la cosa o no? Doncs bé, això és això. Perdó, aquí està el darrer. Subject. Això d'aquí baix és això d'aquí baix. Pràctica. És la realitat. Recordeu que dèiem la realitat? Això d'aquí, perdó, això d'aquí és la reixeta, que és el que hi hauria. Que són els números, això és una altra, és geometria. Són els números, són l'anàlisi, etc. I això d'aquí és el que es veu. Això és l'objecte. Sé que la relació subjecte-objecte tan senzilla que hi havia aquí, ara s'ha multiplicat per dos des de Marlé. I fixeu-vos que és curiós això, perquè
nosaltres sabem que això és magnesi, que això és magnesi i ha significat, i aquí, a veure, estem a banda d'aquí, aquí ha significat, i aquí hi ha signe. Doncs que el signe té aquest significat és el que li dona la categoria d'objecte. És a dir, això és magnesi, o això és sodi, el que hi ha aquí. Enteneu? Però fixeu-vos que la paraula, la noció d'objecte és una noció elaborada. En canvi, els senyors ingenus es pensaven que els objectes estaven perillosats, que hi ha cadires, i encara la gent ho pensa, La major part de gent és aristotèlica. Porta la cadira, agafes, agafo la cadira, oi que sí? Com si fos... I el que estic agafant no és això, estem agafant això, Perquè quan agafo una cadira no agafo, que sé jo, una altra cosa, no? Una escopeta. Enteneu què vull dir? És a dir, que jo deia, porta l'ampolla, mira, et porto el corró. Perquè també serveix de corró. No, jo vull l'ampolla, però si és el mateix. Però aquí no és el mateix, però aquí sí. No sé si m'explico. I per tant, veieu com hem guanyat una dimensió, això és un exemple molt bonic i molt clar, de del que dona una dimensió nova. És a dir, que perquè un objecte pugui donar-se, ha d'existir un subjecte, ha d'existir una realitat i ha d'existir un teoria. D'acord? Amb el qual m'he explicat això perfectament bé, no? Una miqueta això i això. Sobretot ho veieu, no? Si alguna cosa no ho veieu clara, digueu-ho, Bé, aleshores, aquí, he posat la paraula mesclat. Totes aquestes paraules que anem posant s'han d'entendre com el meu gran enemic, que us les explico, ho sento. Si trobo una altra millor ho diguem, però el que m'interessa no és la paraula sinó el que jo vull dir. Que fresca sóc, doncs vinga. Doncs jo explico que des de la pràctica la humanitat primitiva, quan va aparèixer damunt de la Terra, no sabia res de res, ni de magnesis, ni de sodis, ni de totxos, ni de res. I per arribar a això, diguem-ne, fer aquesta, tot això que veiem aquí, es necessita tota una preparació. Evidentment, el fenomen, diguem-ne, que s'estava comprimint, ell va separant, i aquí es va interposant experiència, que és això que posa aquí, experiència. És molt diferent tractar això un nen petit que tractar un nen, no toquis, perquè em patarà algú que no es revelarà. Perquè el nen no sap res, no té experiència sobre això. Entendeu? Sobre les estrelles, doncs teníem una experiència molt romàntica. Però d'això que està explicat jo aquí, és el zero. Tinc un amic que és poeta, que és mort ara, Francesc Botell, i té una poesia que es diu l'Estrella. Diu, sodi, hidrogen, silici, ens havien enganyat els poetes. És una poesia, moderna. D'acord? Ens entén tot el romanticisme de les estrelles, amb els seus puntets i les estrelles amb les seves punxes, aquelles que tenien tan magues, tot allò. Bé, ens diuen ara que les punxes són degudes a la reflexió de l'atmosfera de la Terra, perquè les estrelles no tenen punxes. I ens ho van parlant amb tot, Doncs, he posat mestratge en el sentit de maduració de l'experiència. Evidentment, el mestratge que hi havia en el Paleolític és el mateix mestratge que hi ha ara, està molt més treballat tot. Entendeu? Però, en rigor, jo poso aquí, aprenent, aquí, em dic, aprenent, si em recordo malament, aquí poso oficial, i aquí poso mestre. En realitat ho poso més cap a la tècnica, això, però i ara no afinem tant. Entenem aquí el grau que aquí hi ha l'experiència i aquí hi ha la tècnica. És a dir, aquí és el que es fa, i aquí és el que es té, el que es fa. L'experiència que tens, l'habilitat que tu portes, d'això. Però vaja, aquests nivells, no? Aquests nivells. No sé si recordeu aquests nivells aprenent. Aquests nivells que ara hi són, avui dia, en l'assistència professional, però del mig eren importantíssims. Per passar d'aquí a aquí s'havia de fer l'obra mestra. Que era quan diuen això és una obra mestra. Volia dir l'obra d'un senyor que dominava el que tenia entre mans. L'oficial funcionava,
però no el dominava, i aquest ni dominava ni funcionava, això ens estava prenent ho pifiava tot, que diu. Doncs, quan, per exemple, els del seu... havia explicat al primer curs alguna vegada que el meu pare era paleta, llavors, alguna vegada havia fet concursos i havien de fer una escala que vol, però amb un parell d'hores, i la meitat caia. Vull dir, s'havia de ser mestre, s'havia de ser mestre per fer una escala que vol, així, en plan de... És a dir, i a més, ara us explicaré una cosa que va passar al segle XVI i XVII, però que ens passa contínuament a nosaltres, també. I és que els senyors savis, o de l'Eus, aquells companys copèrnics, i tots aquells senyors savis d'aquell moment, doncs es pensen que ells inventen la ciència, i que la inventen a partir de l'observació del fenomen. És a dir, ells diuen, una ciència, per exemple, la biologia, té com a camp de fenomènic per estudiar tots els fenòmens vitals, no? I l'observació dels fenòmens vitals. Aleshores, ells es pensen que la ciència, bueno, no es pensen, ells ho diuen així, la seva ciència comença a partir del fenomen, cap al món, comencen a fer teories i lleis i coses, no? I descobrir coses, etc. No? Però la pedra filosofal, és a dir, la pedra de toc per saber si una ciència és ciència, és a dir, si és de veritat, és que es pugui comprovar a nivell fenomènic. I fan al laboratori experiments. Una cosa és l'experiència, una altra cosa són els experiments que ja són molt més detallats. No? Uns experiments per veure si és veritat el que la teoria diu, no? I ho experimenten, diuen. Però en realitat ells no passen d'aquí, no baixen cap aquí baix. I no s'adonen que abans per arribar aquí ja s'ha fet tota una feina, des d'aquesta misteria aquí baix, fins a que va sonar. Quan es diu la vida, quan ara dius un gat, des d'aquí fins a un gat, mare de Déu, el que hi ha. Entenem, és a dir, tot una edat mitja, una edat antiga, i un paleolític, i un neolític, d'artesanies i de coses, que han anat fent aquella cosa, l'han anat fent, i l'han fet-la, l'han humanitzat, i per tant l'han enllenyat de la realitat, diguem-ne, l'han transformada, no? I quan la gent observa, l'ho observat, i la manera d'observar-ho és super refinada. És a dir, quan tu mires la lluna, no la mires com la mirava un senyor salvatge. I veus moltes més coses tu, i potser també en transporta unes quantes, que ell hi posava que no hi era, no? Que no després la ciència no les acceptava, no? Però està molt més treballat tot, però no tenim ni idea. El que se sembla amb això són els nens petits. Els nens petits sí, però no els entenem gaire, els nens petits, eh? Com deia també aquest poeta, perquè el senyor, si ho fan, ningú els entén. Doncs parlen ben d'una altra galàxia i tant d'una altra història, no? Però vaja, el que vull dir-vos és que la gent es pensa, els científics es pensen que quan comproven la realitat ho comproven aquí, i no, ho comproven aquí. I en tenim hi hagut tota una transformació de coses que s'han de criticar per saber si que és el valor real d'això. D'acord? Està entès això? Una miqueta, més o menys. Bé. Per exemple, que es deia doncs, un laboratori avui dia de física, de química, de ciències naturals, de biologia, de psicologia, de construcció, del que sigui, és una cosa super rebuscada, tant en les eines per treballar la realitat, com pel mateix material que arriba super treballat. És a dir, què seria? Doncs, aquí a la Escola Industrial doncs, hi ha un taller en què proven materials, no? La força dels materials. I una via de ferro, oi? Els arquitectes i els constructors d'obres, perquè no carregar-se-les ells, tenen por que la viga no estigui bé, l'han de conservar, agafen una viga i li posen un pes a sobre fins que peta. I llavors tenen calculat allà el número quan peta. Llavors saben que li poden carregar el damunt sense que peti, no? Tot això és super refinat. No té res a veure amb baix, això és... Que si l'aleació, que si el ferro sortia de la mina de l'una de no sé on, que el sortir de la mina s'ha fet d'aquesta manera que està alta, que després dels forns hi van posar més carboni, menys carboni, o sobre o no sobre, però no sé què, que si la trasto aquell, la premsa aquella hidràulica, que és el que apreta, doncs s'ha fet d'una manera, s'ha fet d'una altra, i vull dir, és super complicat. És a dir, els laboratoris experimentals són una de les coses més sofisticades que hi ha i més allunyades de la realitat que hi ha. Amb la qual cosa acabes la conclusió de que tota aquesta espècie d'esforç que fa l'aprenent, l'oficial i el mestre per servir el fenomen perquè els senyors científics l'estudiïn, és una tortura de la realitat. Li ha anat arrencant de la realitat coses que li convenen, han anat deixant coses que no els convenen, i això se'n diu el fenomen.
I per tant el fenomen ja és una cosa terriblement llunyana de la realitat. Va. Aleshores, a veure, he posat aquí. Sí. He posat investigació. La paraula anàlisi és criteris de selecció de la realitat. Per tant, és una cosa teòrica, que ho veiem. Aleshores, aquests criteris, quan baixen cap al fenomen, investiguen. Però una cosa és la investigació aquesta i una altra cosa és el tractament aquest tàctic. Això és un tractament tàctic. Això és un tractament teòric, encara que sigui sobre coses reals. Qui investiga té una idea al cap que ve per mi. Té una idea, recordeu que teoria d'idea i cap idea, al revés d'idea que no. Doncs té una idea al cap que activa i busca. L'investigador mira, busca. I busca amb un patró que té així, que és la idea. Té una cosa aquí i va buscant. Això ho fem sempre contínuament tots com passant pel carrer, quan estem ara aquí, etcètera. Contínuament estem buscant. És a dir, no estem mirant. Poca gent mira. Mirar és l'experiència. Exacte. Ja ho vam explicar. Exacte, ho vam fer. Busquem mirar. Això he posat la paraula investigar, que potser no és la paraula bona, però hi està posada. D'acord? Aleshores, aquí, aquí, he posat sensació-emoció. Sensació-emoció. Aquesta paraula és doble. Aquí ho estàs posant al mig de cada... No al mig del... No encara, no encara. Després vindran quatre més. No encara. L'altre dia ho vaig igual, eh? Sí? Si primer vaig posar això i després vaig posar l'altre, no? No? Sí, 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 sí. Bueno. Doncs això és per collar més, per anar collant més les coses, que me les situen bé. Aquí he posat sensació-emoció perquè, diguem-ne, cap aquí, cap a art i cap a subjecte és sensació. I de subjecte cap a fenomen és emoció. Són dos fenòmens. És que aquí falta la paraula per acabar de fer que bé. Són dos fenòmens del subjecte. L'un és el que rep, és el passiu, i l'altre és l'actiu. Diguem-ne, és la relació aquesta de cap aquí. O sigui, està posat al revés, està posat el subjecte aquí i està posat el subjecte aquí. Perquè això en realitat és així. Estaria subjecte aquí, l'objecte l'altre. Bé, doncs, la sensació és l'impacte en el subjecte. El subjecte, això d'aquí ho veu, li fa un impacte sobre la seva retina. D'acord? I això és la sensació. O sigui que el fenomen té una dimensió de sensació. Impacta en la nostra sensibilitat. Aquí heu posat la vista, però la vista, l'oïda, el fat, el gust i el tacte, i si tenim més sentits, que en tenim més, doncs tot això ho veu. Tenim molts més. El sentit tacte, a més, són 4 o 5 sentits comprimits. El sentit de la temperatura, per exemple, és tacte. El sentit del plaer o del dolor és tacte. El sentit de la qualitat del tacte, per exemple, una cosa llisa, una cosa... Textura. Què? Textura. Textura, és tacte. És a dir, moltes coses, També hi ha el sentit de l'equilibri, també és interessant. El sentit de la pròpia percepció, que és la sensació que jo tinc de la sensació que jo tinc. Entenem perquè jo puc tenir una sensació externa, però que em fa un impacte intern, oi? Que m'agrada, per exemple. Tot això. Doncs això també és important, etcètera. Tenim moltes coses per tenir entre i les hem simplificat en plan de catecisme. Hem vist avui el fet que gust i tacte, ja està, ens hem despatxat. Però hi ha moltes coses més. Doncs la sensació. Llavors l'emoció que he posat aquí vol dir que quan el subjecte decideix fer alguna cosa cap a fora. Quan ens diu que aquest home és un fenomen, saltar d'una altura de 4 metres en pèrtiga, doncs això vol dir una emoció, el fenomen és l'emoció, és l'acte, l'acció. El fet
És a dir, són els nervis, tant si són d'un sentit com si són d'un altre. Els nervis només tenen dues coses, o sigui, són nervis sensitius o motors, o aferents o eferents. Les neurones, cada neurona té les dendrites, que són aferents cap al centre de la neurona, i l'axó, que és eferent. No? Aquest és moció i aquestes són sensació. D'acord? Doncs hi ha una part de dintre que és d'acció. Normalment aquí tot tenim una tendència, sobretot jo, que és una desgràcia, tenim tendència a fer les coses més contemplatives, més passives, més de sensació, i no preocupar-me tant de l'acció, de l'emoció i tot això, perquè és sinònim, és bajunt, entre una cosa i l'altra. Bueno, aquí suposo que també no cal explicació, s'entén molt bé. Finalment... Una pregunta, emoció no ve de l'emoció, de la paraula? Segurament que sí. Segurament que sí que ve d'això, però aquest E... Això és l'emoció cap a dintre. És, bueno, és un ex, no? És una sacsejament del moviment, és un moviment que està així, és una emoció. Però vaja, no... El buscarem per aquí, l'emoció ja la trobarem ja, segurament. Des que està en el psiquisme, m'entens? O cap aquí, cap aquí. Aquí ja serà en paraula sentiment, que l'he posada perquè lliga amb sentit i amb, no sé què més, amb significat i amb signe i tal, però la paraula tècnica no hi ha res emoció, perquè els sentiments, els efectes, tot això són més psíquics. Entens? És a dir que, és allò que us deia, les paraules, el que interessa és el que vull dir amb les paraules, no? Doncs l'emoció és una cosa més profunda, però bé, etimològicament té prou de tot. Llavors aquí he posat dada. Dades, dada. Dada. Aquesta és una cosa que, fixeu-vos que aquesta empalma amb la paraula ciència, que és molt important per Occident, no? La paraula ciència és l'important, diguem-ne. I per tant aquesta paraula ha de ser molt important. El fenomen vist com a dada, com a cosa donada, dada vol dir donada. I això s'ha estudiat moltíssim a Occident, molt, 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 sobretot a partir de Descartes, tres senyors de tres, i tot un corrent que és anglès, perquè com que els anglesos tiren cap als americans, doncs és natural que el fenomen tiri cap a l'objecte. Suposo que recordareu això que passa aquí, no? El Far West. Enteneu? És a dir, que per allà se'n va cap a Amèrica. D'acord? I aleshores, doncs, els interessa molt la línia aquesta, la direcció aquesta. Doncs, els anglesos se'n diuen empiristes, que és una tendència filosòfica que és molt anglosaxona, i l'empirisme empiria vol dir experiència, però experiència objectiva, no experiència com aquesta que està equilibrada, sinó experiència objectiva que va acabar. És a dir, una experiència objectivada. Llavors, el que els importa en aquests senyors empiristes, a veure, què hi ha en el que jo sento. El que jo sento, que serien les sensacions, que fa la manera, què hi ha? Quin resultat hi ha? Quina oferta? Quina cosa hi ha? Que és l'objecte, ja anem cap a l'objecte. L'entrada de l'objecte són les dades dels sentits. En anglès diuen sense data, sense date. Suposo. I llavors... El sens és molt important. Sí. Quan passa alguna cosa amb informàtica, quan hi ha algun error així, el que s'esteu són els sens d'afam, que és tot de dits que diuen què ha passat, amb una precisió absoluta. Sí, sí, amb xifres. Sí, sí, cada cosa que vol dir. Aquests empiristes no són sobretot un que diu Locke, un altre diu Berkeley, un altre diu Hume, Hume. Els coneixeu, us sonen una mica aquests senyors. Bé, doncs... Què anava a dir ara d'això? Ah, sí. Avui dia, per exemple, el Heisenberg, que és un premi Nobel de Física que va inventar el principi de determinació, que és famós, en la física quàntica i tal, ell diu que no existeix. Objectes no existeixen. Això és metafísica pura. És molt important, això que ja has dit altres vegades, que és molt important per mi. No té molta importància. Que el que existeixen són les dades. Les dades. Ell diu, aquí tinc un paper en què posa una cosa com aquelles que explicava el Manuel, totes dades pesa tant, té tal magnetisme, té tal temps de duració, té tal no sé què. I tot això. Bé, té una llista de qualitats, que les qualitats són aquests criteris de dalt que hem dit, aquests criteris d'anàlisi,
Hi ha uns criteris d'anàlisi i això que hi ha baix, que és la llum o que és l'espelma, doncs s'agafa, es desquartitza els criteris d'anàlisi i llavors aplicant-los i la lògica, que és matemàtica també, aplicant la matemàtica, hi ha la mesura i això es diu mètrica. I la ciència és mètrica. I de la mètrica enganxada amb el fenomen surten les dades aquestes, la llista de totes aquestes dades. No? I aleshores el senyor Carrexi va dir, bueno, jo tinc aquí totes aquesta llista i aquí a la cantonada posa un cartellet que posa electró, o mesó, o jo què sé, o protó, o el que sigui, no? Diu, això no és res, no és per això que és res, això només és un cartell per evitar-te cada vegada que vulguis nomenar això, tenir de dir tota aquesta llista de números, perquè és molt horrorós el petit d'això cada vegada. I diem, quan hi ha totes aquestes coses, en direm electró. Però que serà l'objecte. A veure, no. Però no és que hi hagi un electró, el que hi ha és això. L'únic que sabem segur és això. Tot això és mentida. Sembla una notícia de publicitat, no? Sí, oi? Sembla un titular de publicitat per això les coses. Això mateix, un cartellet de publicitat o un recordatori, un cartell de... un level, que diuen els anglès, en diuen level d'això, una etiqueta. Una etiqueta, eh? L'aigua. Això mateix. Doncs és que no sé què és, si pensa. Doncs, és a dir, que aquest, això no és res, és més que un nom. Això en filosofia va esclatar aquesta disputa del segle XIV, se'n diu la disputa sobre els universals. Se'n diu, existeix l'electró, o no existeix, o és un cartellet només, o és un label, és una etiqueta. D'acord? I fixem-nos que estem encara discutint el mateix de sempre, eh? Existeix el totxo o no existeix el totxo? Enteneu? Fixeu-vos, tota l'estona estem remenant el mateix, eh? Bé. Doncs els occidentals s'han especialitzat en això, però tirant ja cap a, sobretot els anglesos, ja cap a Amèrica, per l'objecte, eh? Però l'objecte per ells no és més de moment que això. Però el fenomen també no és més que això. L'element no compta, i si puguin suprimir l'ull que mira, millor, perquè no creuen que existeixi cap subjecte, que serà per un banc del proper Orient, cap al subjecte, que ens sortirà dintre d'un dia o dos. D'acord o no? Una de la intenció profunda de tota aquesta analítica d'aquesta paraula, fenomen, és la desmitificació dels conceptes, evitar la guerra per les paraules. Exacte, el que acabes de dir, els conceptes són les idees, les mateixes idees i conceptes. I quantes batalles, quantes guerres hi ha ideològiques? La guerra ideològica és la guerra de paraules. Però una mica va per aquí, no? Sí, l'antimetafísica. Que és el canto. Quan es canta el cant, el cant, que és un senyor que és molt interessant, és molt lleig, és un dels, potser el segon filòsof, després d'Aristòtil, el Plató és el més gran del món, potser, que hi ha hagut en tota la història occidental. El Kant que diu, que ja se m'ha anat al cap, això sí, diu, ell diu, crítica de la raó pura. La raó pura només és pura i és racional, de veritat, quan treballa sobre fenòmens. Ell va inventar la distinció fenomen-nomen. Canvi, tot el que més, que són aquestes coses ideològiques, aquests conceptes abstractes, són nomenics. I ell diu, això no és per saber, no és coneixement, no és ciència, és creença. Glaubensraum, diu un alemany, que vol dir l'espai de la creença, l'espai de la fe. El que passa és que ell era un home que venia de tots els anteriors i no era com ara que ja va la gent és descreguda, és materialista, i ja tot això ja ho té resolt per la via directa, no? Ell no. Ell diu, aquest món de darrere, aquest món del Glaubensraum, és importantíssim, diu ell, i és un extracte de les coses més importants de la vida. Però noi no sabem gran cosa, no podem dir gran cosa clara. Però és el més important. En canvi, podem dir coses claríssimes de coses que no tenen cap importància. Que és curiós, això. És molt bo, això, eh? Encara això ho aguanta el famós Wittgenstein, que diu el mateix. Diu, del que no es pot parlar millor és callar. Vol dir de l'Obensrau. És a dir, de tot el del Neumann, que va parlar l'altre dia tant, eh? Doncs és millor callar-se. Però això la gent es pensa que ho nega. Però si llegeixes la frase, veuràs que dues frases més amunt o tres frases més amunt tenim aquests seus llibres, diu que la mística és el més gran del món. Però no es pot parlar precisió. Entenem, ella el que es preocupa és que es pugui parlar precisió. D'acord? La gran preocupació fins al final del segle XIX, primers del XX, fins l'any 31-32, que és quan vaig néixer jo, llavors va canviar tot. Va, el senyor Gödel va demostrar que no hi havia manera de saber les coses de la manera precisa que buscaven saber-les. I aleshores doncs, ja van optar per obrir-se cap a altres coses, no? Però fins aquell moment, doncs,
es buscava un llenguatge perfecte, un llenguatge matemàtic, que tot es reduís a matemàtiques i que tot fos mesurable i que tot fos experimentable i tal. I he fet tot el panorama, eh, tota la roba. Ara anem cap endavant i cap endavant. Ah, no, ara busquem els mitjos, eh? Encara anem a buscar els mitjos. Però a veure quina és l'última lliure d'adreça. Aquí poso la paraula cal. Eh? El mig, eh? Cal, el mig, eh? El mig. Cal. És a dir, aquí hi ha la matemàtica, aquí hi ha totes les exigències analítiques, és a dir, les condicions d'observació, els interessos d'observació, oi? Aquí hi ha les dades, llavors doncs, el càlcul fa la pagineta que té que dir. De fet, avui és un moment de càlcul. Exacte, brutal. Sí. Totes les màquines són calculadores. D'acord, és importantíssima, ja es veu, no? Calcula l'important que és tot això, eh? Vinga, doncs. Aleshores, aquest càlcul, ara ja no anem per aquí, eh? Ara anem de cara. Aquí està món i allà està plasma. D'acord? Perquè no hi hagi confusions, canviarem de color. Càlcul. Cap aquí. Aquí, doncs, aquí dalt hi ha determinació. Hi ha determinació. I aleshores la paraula que he posat aquí al mig és la paraula distinció. Això és la gran proporció del Descartes. Distingir. El que ell deia, la idea clara i distinta de les coses. Distinció vol dir que una cosa no és l'altra, l'altra no és una. I esclar, el saber exactament què és cada cosa, i caus en el principi d'identitat, això és això i no una altra cosa, o el principi de la contradicció, això no és no. No és l'altre, i l'altre no és això, tot això vol dir el mateix. S'ha aconseguit moltíssim amb el 0 i el 1 de l'ordinador. El 0 i el 1 és una distinció absoluta. Això mateix. Governa aquest món. Exacte. El 0 i el 1. Això mateix. No és lògica borrosa, ni és lògica polivalent, ni és lògica bivalent, claríssima de sí o no. El 0 és el no i el 1 és el sí. Només hi ha 0 i 1. Que això, la part tècnica, és corrent o no corrent. És a dir, són els interruptors, els transistors, que deixen passar un electró o no el deixen passar. D'acord? I tot ve així. Bé, doncs penseu que aquí surt un corrent importantíssim. I fixeu-vos que estem a dalt de tot, que és on està el món occidental des del segle XVI o XVII. Tot això d'aquí ho trepitja, eh? Seu FP, la formació professional, i van els desgraciats. Els altres tots estudien d'aquí cap al món. Carreres i coses d'aquestes, no? Els altres són els seus servidors i esclaus. L'arquitecte no s'embruta les mans amb el ciment, són els altres amb la terra, tot això que acudeix. Doncs, hi ha tota una tendència que és importantíssima durant tots els 3 o 4 últims segles, que se'n diu el determinisme. També se'n diu mecanicisme, que l'univers com una gran màquina determinable. Això, sobretot, mai me'n recordo com seria aquest tio que ho va dir. Bé, un francès, que em sembla que jo l'ha recordat l'altre, del segle XIX, que una vegada saps on està qualsevol partícula de l'univers i saps la quantitat de moviment que té, pots predir on anirà a parar. I per tant, a partir d'aquí, es pot controlar tot l'univers. És el determinisme. Pensar que l'univers és perfecte, determinable, perfecte en aquest sentit, que no és gaire perfecte, però bé. Doncs... La plaça, sí. Bé, està entès això, el determinisme. Això en física fina, doncs s'ha abandonat avui dia. La física actual és indeterminista i per tant ens anem cap a l'altra banda. Cap aquí, indeterminisme. Indeterminació. Aquest senyor que us he dit abans, el Bernard Heisenberg, doncs és el que va formular el principi d'indeterminació. És un principi general que diu que totes les coses tenen un grau d'indeterminació, un grau. És a dir, no és indeterminisme, sinó les dues coses. Perquè el principi d'indeterminació és molt determinat. Diu així, exactament. Ell es referia a molt bé. Què? Què dius? Ell es referia als electrons, concretament, o no? Ell es referia a tota observació de l'univers. El que passa és que en microfísica, observació
de tallar-ho fins al final. Fins al final de tallar-ho possible. Si mires això així, doncs això, llavors dedueix que quan mires l'engròs surt una llei estadística. És a dir, la llei clàssica, que és determinista, se'n va a terra. I totes les lleis són estadístiques. És a dir, això és una probabilitat de 99,99931 de que sigui una cadena. Però té una probabilitat, segons Heisenberg, això té una probabilitat de 0,00032465 de ser un elefant. I si tu això ho deixessis aquí durant uns quants milions d'anys, alguna vegada hauries un elefant en una cadena. No, no, és així. Sí. Per això és la transformació a escala macroscòpica o macrofísica del principi aquest que és escala macrofísica. Entens què diu això? I aquest número, això és 0. A veure, se n'ha de veure. Sé prou lluir aquí, però ara no m'ho recordem. Perquè és un número X, suposem que sigui 3, multiplicat per 10 elevat a menys 27. Menys 27 vol dir que és un 0,27 zeros, 27 decimals. Això és un número superpetitet, però aquest número és 6,22, ara no me'n recordo. Per 10 elevat a menys 27. És a dir, que és un número ben definit i per tant ben determinista. Això està molt determinat. Però què diu? Diu que més petit que això no hi ha menys de res. Que sempre que vols precisar un dels termes, sols també, perquè això és constant. Més petit que això. Sí, més petit que això no hi ha manera de saber res. És una forma ràpida d'explicar el principi de determinació, que és una mica més complicat. Aquí alguna vegada tota una sessió de tot un dissabte, tot un diumenge, per explicar aquestes coses, quan tu vulgui. L'hem fet alguna vegada. Doncs, amb molt èxit, per cert, estava ple, sembla mentida que la cosa hi pugui interessar tant, eh? Però sí, sí. És un seminari que vam dir, un seminari de física quàntica. Jo fa temps que el perseguia aquest i últimament no el feu, eh? Home, sempre que ens donen és a petició dels clients. Sí, no, a petició dels clients i en funció de la teva agenda, perquè tu estàs... No, però l'agenda, tot el que es vol es fa. Doncs... L'any de sota Pau anul·lar, em vaig apuntar a la que era la plana i era l'únic. Sí? Sí. A l'estiu, allà. No me'n recordo. Aquí es va fer... Sí, a la culpa, amb tot el culpa s'estiu. Però és un dissabte sencer, no? Un dissabte tot el dia. Tot el dia, sí. I al final no va haver prou temps. Tal com tu enfoques, no n'hi ha prou. No va haver-hi prou temps, imagina, amb tot un dia, amb 8 hores de pas, fas un recorregut exhaustiu de tota la història, en matemàtica, fins a principi de dimensió. Bueno. Però són coses interessants de repetir. Escolta, en la plaça tenia raó, però no... No tenia raó, no, no, està caigut tot això, caigut tot. Li faltava aquest grau de determinació. Sí, però si aquest grau de determinació tan petit, t'ho enreda tot. Enreda tot el difícil. És que això de petit és un... ho diem nosaltres, però el petit, en l'univers, el món del petit és tan enorme. És que passa que dic i pensaré que s'ha d'acabar. La física es va partir en dos. L'astrofísica, que era el món molt gros, diguem-ne, que ho va treballar l'Einstein, i el món, la microfísica, que era el món petit. Però avui dia estan així, s'han trobat les dues, i va junt. Aquest és el que diu aquest, com se diu aquest tio que està en una cadira aquí. El Hawkins, que és especialista en intentar, que no ho ha aconseguit, ajuntar Einstein i Planck. Einstein i la gravetat i la teoria quàntica, que s'han separades. La gravetat governa els grans galàxies, planetes, satèl·lits, estrelles, coses d'aquestes, no? Això, la gravetat. I totes les altres forces són totes infinites, són microfísiques i governa, bueno, l'electromagnètica encara governa la vida i això, i la química i tot això. Però les altres dues són molt petites que només es manifesten en situacions molt properes, és a dir, a distàncies molt petites, de milionèsimes de mil·límetre i coses d'aquestes. I sembla que siguin les coses que m'han posat, però ara s'estan... i si no s'ajunten no hi ha manera d'aclarir-se. Bueno, és igual, per tot això requereix més explicació. Doncs, endavant. A sota d'això he posat... Quina paraula poses aquí a distinció, allà que va a velocitat? Aquí va a confusió. Ah, confusió. Confusió. Ho anem bé, avui. Avui encara se sobra temps i tot. Ens avorrirem. No, ja.
Vinga. És que sempre estic complexat que m'entretinc massa. Bé, llavors... Projecte. Aquesta paraula és molt etimològica, perquè projecte vol dir llançar. Projecte, llastre, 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 i així, llastre. Projecte, objecte, subjecte. Injecció. Tot això, doncs tot és llançar. És tirar endavant. Però és llançar cap endavant. Aleshores, hem estat el subjecte que projecta, cap a l'objecte. I projecte no vol dir necessàriament que l'engega, sinó que també el projecte en el sentit que se l'inventa. Amb tota aquesta ajuda, se l'inventa. Llavors, el que es calcula és un projecte. Que és pràctic, un projecte és pràctic. I el càlcul és teòric. És a dir, aquí, diguem-ne, hi ha tècnica, i a darrere de tècnica hi ha economia. Tota l'economia funciona de projectes. I el projecte està molt a prop de la teoria, però és pràctica. Que veieu? Aquestes paraules, és les que esteu acostumats, diguem-ne, com ho explicava jo abans. Ho explicava sempre de més lluny. En canvi, que ara costa molt el fenomen. M'explico el que vull dir? Abans ho explicava des d'aquí, des d'aquí, des d'aquí, des d'aquí. I des d'aquí, però no entrava per aquí dintre. I ara m'acosto més, tot això va junt. Va d'això. Sempre que hi ha una investigació, doncs es necessita un projecte d'investigació. I el càlcul es calcula, el projecte, estan dades, etc. Però el projecte porta a la tècnica i a l'acció, el que sigui, a l'objecte, fer l'objecte, el que sigui. Doncs, i pel projecte es necessita mestratge, es necessita les dades, i encara hi ha aquestes coses que no les tinc apuntades per aquí, però si les voleu busquem les posem, però no acabaríem. Que sigui econòmic. Molt bé. També. D'acord. Doncs, projecte. Llavors, això va aquí cap a economia. Bé, la paraula economia, aquí nosaltres, la usem no només en el sentit que s'usa correntment, sinó en un sentit molt més ample, oikos, oikia, és la comunitat, i l'economia, nomos, és la llei de la comunitat. I la llei de la comunitat es vol dir aquella forma de funcionament que sigui el més, normalment diem econòmic possible, que sigui el màxim rendiment amb el mínim esforç. I el més aprofitat possible, si voleu vosaltres, el més ben utilitzat possible, perquè estem en el món de l'utilitarisme. Ara estem entrant en el món de l'útil. És que així hi ha per què hi hagi per tothom. Sí, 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 això en un pan comunitari. Sí, sí, exacte. Per què hi hagi per tothom és una de les requisits. Sí, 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 tot plegat, eh? Però estem en el pan de l'utilitari. L'utilitari seria això, que dius tu, si fóssim humanistes. Però fixeu-vos que tota aquesta direcció és la direcció de l'útil, que l'útil no té res a veure amb el que és. És a dir, estem en un territori de la ciència i dels fenòmens, que són fenòmens tant si són útils com si no. M'explico el que vull dir. En canvi, ara estem polaritzant, perquè després anirem cap a la banda estètica, que seria l'inútil, per dir-ho d'alguna manera, que té altres valors però no de l'utilitat. Doncs pel camí de la utilitat. I aleshores surt una paraula aquí entre mig, que és la paraula producció. Del projecte surt producció. Dutxere vol dir conduir, portar. Però dutxere vol dir portar endavant, vol dir realitzar. És la realització del projecte. T'hi trobes tu, com a professional. Per aquí, no fas projectes, no? I després no els produeixes. O no? A mi em vas donar un projecte l'altre dia. Aquella faixa de papers que em vas donar. Era un projecte, o no? Sí. Tot això va sortint així, fins a veure. I és tot aquest procés. La producció, diguem-ne, econòmica.
la fabricació. Ah, m'he oblidat, no, no sé que clar, quan dic economia ho dèiem un sistema més ampli. Sí, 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 això és important. Doncs vull dir que no és només economia sobre béns materials, sinó també economia sobre relacions socials. I per tant, no, com aquestes que hi ha per aquí, les permiten ser una economia, en canvi normalment es consideren economia. No, no són de l'àmbit de l'economia, però que l'economia es produï mitjà, no és encara si són coses una mica més abstractes, per exemple, produir diners o gestionar les finances, això encara perquè sembla que és utilitari, però en canvi el que és, per exemple, preocupar-se de que això que deies tu, de que tothom tingui un trosset del pastís, no? Del banquet de la societat, doncs això també és economia per mi, i encara més que l'altre, diríem. També és economia, les condicions que exigeix l'ecologia. És economia de llarg termini, diguem-ne, enteneu? El que passa que aquí ja distingirem entre ecologia i economia, les tenim separades. Perquè l'ecologia ja li dona un valor més fond que el que es dona normalment. L'ecologia només sol ser utilitària. I si veu que no es taqui el Mediterrani, que no s'embruti aquest riu, que no, tal, això està molt bé, però hi ha molta més cosa darrere d'això. I s'ha de tenir en compte, perquè si no arregles una cosa, no és mal. Després, altres coses, però aquí. Avui dia, per exemple, el Tàmesis està totalment net. Estava brut com un esquer i el Tàmesis està totalment net. Però com l'ha netejat? Doncs mira, fent màquines, diferents coses, no? I gasolina, que s'ha transportat des de l'Orient, per fer anar les màquines aquestes, no? I fan pol·lució, però llavors posen una cosa damunt de l'altra xumaneia també, llavors no saben què fer-ho, llavors m'ho envien a Kènia. I tenim tot. Tàmesis brut per tot el món actualment, excepte el Tàmesis, tot és Tàmesis brut. Explico que vull dir la cosa, no? Entre ecologia i economia hi ha una relació i a darrere d'ecologia hi ha molta filosofia profunda i en l'economia el que es busca són coses tècniques, està tocant tècnica, economia tècnica. No. Són solucions tècniques immediates, no? Però s'ha de tenir en compte tot aquest rerefons que no s'acaba mai. Bueno. Però l'acció va més aviat cap a la línia de món, oi? Sí, no, més aviat no del tot. Del tot, més que pràctica. No, no, tot això que estem fent ara, tot va cap aquí, cap a món i cap allà, cap a cosa. Però com que està a la part baixa, i a més jo la poso recta, però no és recta, em sembla que el model de la llum, mirem-ho aquí, mirem-ho, que el model rotomana, estava en el canal, eh? Aleshores, a veure qui jo la trobi, ah, per això estava escala al revés. Fenomen, economia, a veure, està aquí, economia, a veure, o sigui que entre fenomen i economia hi ha hagut tenir producció entre mig, aquí el tot mig. Doncs, economia mira cap amunt, perquè hi ha entrat de fenomen cap allà, però s'ha torçat cap a objecte i s'ha torçat cap a pràctica. O sigui, l'economia precisament està en el mig del tetraedre que agafa món, fenomen, objecte i pràctica. Clar, llavors no és que miri cap amunt, sinó que mira aquí distant. Mira així. Entens? Aquí distant. De món, de pràctica i d'objecte. Aquí es veu aquí ara? Sí. Mira cap a un món concret. Sí. No, clar. Sí, sí, és món concret i objectiu. Fixeu-vos que si no perdeu de vista el globus en general, vas posant molt bé. Perquè hi ha molt perill quantes coses així més detallades de perdre't. No saps cap on vas. I costa bastant, d'anar tenint cada cosa en això. Ara ens costa molt perquè és nou. Però penseu que això quan tinguem instal·lat al cap, això ens resol moltes coses. És a dir, no sé si us n'aneu i trobeu que en la vida corrent certs problemes que la gent té tots els temps. No sé si us ha passat això. És a dir, que la gent té problemes perquè confon tal cosa amb nosaltres, o les tens separades, o els tens, però els has tractat millor. Tens maneres d'atacar-lo sense tocar-lo, o el que sigui. O de ser pacient. Podem trobar una cosa per darrere que ho arregla, altres dimensions que t'ajuden una mica. Això diria més l'ús del model. Nosaltres estem més educats sempre cap a l'objecte, no? Llavors el que em costa, i ara ho estic d'allò, el fenomen és el fenomen de mirar, no?
És dir, tu has dit que l'ull és... És dir, és el que queda entre mig. Sí, el que sigui és bona entre el mirar i l'objecte, la cosa mirada. Però llavors jo, la feina que tenim, bueno, jo tinc, em sembla que és cada objecte el fenomen que me'l produeix, o sigui... Llavors, esclar, això és tornar a mirar diferent tot. Fixa't, és dir, mirar el fenomen sense prèviament tenir l'objecte al cap, és molt difícil, això és el que vol dir, no? Suposo. Sí. És a dir, captar el fenomen en si mateix. Sí, exactament això. Això mateix. Deixem-ho per cap, que sap que ens sobrarà una mica de temps i ho tractarem, això que és molt important. Una mica, acaba de parlar de cas. Aleshores, a darrere del projecte, en aquí, cap a plasma, cap a acció, he posat activitat. Activitat. És a dir, la paraula acció es refereix a una cosa quàntica, que és molt precisa, que és això de tu, precisament. Això és 6,22 × 10⁻³ acció. És a dir, per poder ser espai, temps, força, o sigui, és acció. I l'acció és una magnitud de la física quàntica, de la física, que la gent la coneix poc i que la usa molt. És a dir, nosaltres usem l'acció, però nosaltres descomposem l'acció sempre en tres vectors, que és l'espai, el temps i la força. I l'acció està junt. I sempre que fas qualsevol cosa, esmerces una mica de temps, ocupes una mica d'espai i gastes una mica de força. Doncs aquestes tres coses juntes en diu acció. I aquí la paraula acció vol dir el mínim d'acció determinable. Llavors, en conjunt, quan es belluga, oi? Ens en diem actuació. D'acord? És a dir, que així és com que tot està polaritzat cap a l'objecte, dintre de la pràctica que hem dit abans, aquí està polaritzat no per la sorra, no per la sorra, de cap al món. Producció, activitat, és a dir, sí, el projecte, no actuació, és una activitat. Activitat, bueno, activitat. Aquí, aquí, tal, doncs el projecte, diguem, aquí s'ha preocupat per l'utilitat, per aconseguir una cosa determinada. Aquí és l'activitat pura. És aquelles persones que no saben estar quietes a la cadira. Nens, jugant. I les païsses, les persones grans, que han estat massa trencades, no sé, trencades, fer la trencadura, que la major part de gent a base de cops es trenquen. I llavors aquí és esclofat. Però la persona que no ha aconseguit trencar sempre ho ajuda. I sempre està projectant coses. Però molts, per exemple, no tenen contra el que estic dit d'això. Doncs és un senyor que sí, és hiperactiu i està sempre inventant-se en projectes i produir-los, no perquè li interessi, sinó perquè no es pugui jugar-se. I si nosaltres fóssim sants, ens passaria, si no ho entenim, una hora i mitja, amb una cadira. Això quan els petits comencen les cames a fugir, i tal, i jugar-se, quiets, fins l'hora del mar. Depèn, el que el diumenge, quan vaig anar a fer Rupira, actuar amb una companyia de titelles, i hi havia arreu, que van arreu, i van estar una hora sense dir ni pit. Els nens, amb els seus pares, però hi havia... Però m'ho deixes explicar? Ho dic perquè a nosaltres ens passa el mateix aquí. Ah! Que cavallada! Estupendo! Però deixa'm posar dues observacions. Una és que valia molt allò, que és la que tu donaves ara. Allò valia i quan una cosa val la treu. Però n'hi ha una altra, que aquesta és negativa. És que tenim tots els nens ja trencats, perquè la televisió els ha trencat. O sigui, la televisió és de qualitat o d'una qualitat, però atractiva sí que ho és. I aleshores la major part de nens han après estar-se quiets hores i hores a la televisió. Això s'ha estat trencant el sotut una mica, però no existeixo. No, no, i en aquest cas potser només aquesta, però en aquest cas potser... Però en aquí no, aquí ja l'ha trencat. Bueno, doncs això de l'activisme, de l'activitat, de la hiperactivitat, etcètera, d'aquestes històries, no?
que hi ha darrere. És l'objecte del pro, el projecte, l'objecte, el llançament, És que jo, vosaltres com que no sabeu aquí, no sé si us diu el mateix que a mi la paraula, Llançar una dansa, és ejectare, Iactare, iacio, iacis, iastre, ies iactum, Iactare, clar, llançar una dansa, no? Doncs això és l'energia, és la força que diuen l'activitat, les ganes de bellugar-se. I és energia en el sentit d'espai, temps i força, que és activitat, acció. Doncs, i tot això forma un fenomen. Com l'has definit, activitat en relació a acció? Home, l'activitat és la part macrofísica de l'acció, és la mateixa acció, però manifestada a l'endròs. Perquè l'acció és definida com el quàntum d'acció, només. L'altre és l'acció, sempre l'acció física, perquè la paraula acció el Heisenberg no se la va inventar, la va trobar la física, ja existia la dimensió aquesta, la magnitud d'acció. Entens? I això és espai per temps per força. Si vols apuntar-te'm. O sigui, tècnicament és espai multiplicat per temps multiplicat per força. O sigui, aquell número d'allà vol dir segons, centímetres, dines. És a dir, una dina és la unitat de força, el segon és la unitat de temps i el centímetre de la unitat d'espai. Doncs aquell número d'allà vol dir això. És que de fet aquestes unitats quàntiques d'acció les anem generant contínuament, no? Com a una màquina o un organisme. No és que les generem, és que hi són. I som en això, som això. Doncs ens anem convertint a través de respirar, menjar, que es converteix en quantitat, en quantitació que necessitem estar. Si s'hauria de dir no l'energia sinó l'acció, perquè l'energia fa falta encara la dimensió temps, o sigui, l'energia d'espai per força. Com l'energia hauríem de dir acció. Exacte. Quan diu, quantes calories al dia necessitem? Això és l'energia. Això és l'energia. D'alguna manera hauríem de parlar de quantos d'acció diaris. Exacte, perquè hauríem de dir quantes energies per dia. Sí, sí. Has tingut de multiplicar per temps per fer l'acció. Ah, molt bona. Entens? Bé, doncs anem a mirar l'altra banda. L'altra banda és l'estètica. L'Occident està una mica vilipendiada. Aquí hem posat la paraula a l'acció. Podríem posar l'acció o... Quan jo aquí els papers he posat una paraula lletja que l'havia de canviar. He posat eclecticisme, que és en grec, és a dir... tria. L'eclecticisme és una tendència filosòfica que agafa una mica i mica d'allà de tot arreu. On ho has posat? A l'acció. He posat aquesta paraula, no sona millor. Queda clar? O estàs perdut? No, no. Bueno, l'acció aquí no hi és, no és una... O no n'hi ha cap aquí, d'aquesta... Evidentment, no. I ara apareixerà. Deixem per això. Bueno, què vol dir això d'elecció? Igual com aquí es calcula, aquí es tria. És a dir, que és el típic actitud de l'artista. L'artista és un home selecte, seleccionador, però el dir triar i seleccionar ho dic sense cap criteri de tipus clàssic. Els criteris estètics no són els estètic-lògics. Dit d'una altra manera, quan un tria estèticament no sap, suposant que la tingui, no sap que té una llei a darrere, o un criteri a darrere. Si el sap, està perdut, com a artista. És a dir, per exemple, el Puig i Cadafalc, oi? Feia edificis gòtics, desastre. En canvi, a l'edat mitja es feien edificis gòtics, meravellosos. Per què? Perquè ell estava repetint una llei. En canvi, ell se'l estava inventant. És a dir, aquí no es té llei, aquest que ja no li dic en dicta, cap aquí és llei, i cap aquí és llavor de llei, si té èxit, però no és llei. És una imaginació, una creativitat, el que sigui, però no hi ha poques persones més maniàtiques que un artista. No és llei perquè és la sorpresa, perquè el tom. Perquè és nou, perquè és original. És aviat 30 o de llei, clar, és aviat. Que és opressiu. Jo sempre dic que en una poesia, tu mires una poesia per curta, que sigui una estrofa mateix, i tu veuràs la paraula principal d'aquella estrofa que està usada en un sentit contradictori amb el del diccionari. I això és el que té gràcia aquella estrofa.
Això vull dir, això analitzem. És a dir, la gràcia és que el poeta té aquí i t'ha mogut el diccionari. M'enteneu què vull dir? És a dir, llavors et dona cara per dintre. En canvi, el diccionari té aquí. Entesos? Bé, aleshores, anant cap a... cap a aquí, cap a... món, posa aquí, cap aquí, posa bellesa. Posa bellesa. I cap aquí, cap a cert, cap a plasma, posa glòria. Per tot això, per nosaltres, la majoria encara sabeu què és tot això. Aquests trolls que porto aquí marginals, que eren els que són l'any passat i el dia de repàs. És a dir, la diferència entre bellesa i glòria és que la bellesa mundana és l'estètica, diguem, mundana, i la glòria és l'estètica plàsmica. I la noció de glòria la usa molt el poble, però no ho sap què és, perquè no és cap rara. Una gesta gloriosa, un dia gloriós, un dia gloriós. La glòria del cel, aquest se n'ha anat al cel. S'ha guanyat, té un any, té una paciència que es guanyava la glòria del cel. És a dir, diem glòria per mil coses diferents, oi? Però diferents, eh? El Barça va tenir a Liverpool un dia gloriós. O no? Diuen, no vaig poder veure, perquè va, jo no. Doncs, la glòria és una cosa, i això no estic dient molt vulgar, eh? Perquè llavors hi ha glòries molt més profundes, eh? Per exemple, l'aura, aquella cosa que posen els sants aquí, eh? Perquè s'imagina que surt com una llum d'aquí, que no surt. Però que és com si sortís, la gent la veu. Però no la veu físicament, la veu anímicament, no? Doncs això és la glòria, que és el mateix que la bellesa, però avalada en el plasma en l'origen de l'univers. Els nens petits tenen uns ulls gloriosos. En canvi, doncs, una persona quan és vella, més o menys quan ja és gran, quan es fa jove, diu, mira, que vell. Però als nens petits encara no se'ls diu la paraula vell, bonic, si de cas, graciós, però vell, un nen petit no es diu gaire, no, perquè està massa prop del plasma encara. En aquest matís, que sembla un matís tonto, això en el model té un emplenor. I aleshores té dues paraules, una per cada banda, que són correlatives, aquí la paraula és clar, i aquí la paraula encís. L'encís té una cosa de màgia, de misteri, una cosa, una atracció rara, quasi diríem horrorosa, lleixa, de tan maca que és. Bé, de la fascinació de la serp, per exemple, de la serp. Això és l'encís. I l'esclat, en canvi, és una cosa que ja és oberta, no té misteri, està desenvolupada, etcètera, no? Això és l'esclat de la bellesa. L'esclat de la bellesa i l'encís de la glòria. Inclús, per exemple, la glòria que té unes persones per les seves gestes, no? Que sé jo, doncs, un gran, no sé, l'Einstein, un gran inventor, no? Que té una glòria, s'ha fet una glòria. Llavors, la glòria més buida, no? Allò que diu, sic transit gloria mundi, així passa la glòria d'aquest món. Ho ha dit Sant Francesc de Borja quan va veure la Isabel la Catòlica morta. La va anar a l'enterro i aleshores va veure la dona aquella rompuda ja, i la gran Isabel la Catòlica, i va dir, sic transit gloria mundi, així passa la glòria del món. I va, a continuació va dir, jo em dedicaré a servir a un senyor que no se'n pugui morir. Llavors va fer jesuïta i va anar a Sant Francesc. Va ser sant, diu. Doncs vinga. I quan mirem animals petits que estan jugant, com jo he vist aquesta taula del procés petit, petit com hi ha pa a l'altre, això més aviat gloriós que no ve. I tant. O un nen petit que té el color que està bonic, és més aviat gloriós que no ve. Aquesta imaginació. Sí, sí. Però aquesta mirada que dius tu no és del tot... no hi ha el fenomen aquí, d'aquesta mirada que ha vist el cos com un punt, no? No? Aquesta mirada... Aquesta mirada que has dit ara d'aquest... jesuïta, que es volia tornar jesuïta de... Jo he parlat de mirades, que el que no entenc és la paraula mirada. No, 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 però va veure el cadàver a la... Sí, sí, sí. Ell va veure només el cadàver, llavors hi ha... La falta de glòria. Sí, llavors ell no hi ha el fenomen en això. O i tant, un fenomen de descomposició terrorífic. O no? Sí, però ell s'ha fixat només en l'objecte. Això és la pregunta que feies abans. No ho sé, s'ha fixat en l'objecte.
tota la noció, perquè la paraula corrupció és una paraula molt, molt discutible. És a dir, de corrupció respecte d'aquest. És a dir, és com si, per exemple, em diguessis que si els fems doncs són dolents per l'agricultura perquè són corrupció. No sé com... Si ara m'he liat jo. No, és a dir, el fenomen és el que apareix. Punt. El que apareix. A vegades ell veu una cosa allà. A vegades les interpretacions de jo i tens el cul, llavors. Però ja va marxant, perquè aquí quan anem cap a l'encís i cap a l'estrat marxem ja de fenomen. M'entens una comèdia? Són ja interpretacions o subjectives o objectives o plàsmiques o mundanes, el que sigui. Això és marxar del fenomen. M'explico, no? Sí, sí. És que a més això implica la mateixa cosa que m'has preguntat abans, que com que no puc acabar, no la podem explicar. O sigui, toca la mateixa tecla que has dit abans, eh? Està molt bé. Ja, bueno. Per últim, a sota de l'acció, he posat la paraula de gust. Aquí. Gust. La paraula de gust, contestant de tot això que he dit abans, ja de fenomen, oi? Proves una cosa i t'agrada com t'agrada. Aquesta sopa ha sortit boníssim, té bon gust. Un fenomen que produeix això. Però el gust també és una cosa que tens tu, subjectiva, que és el subjecte per aquí. És una cosa que tens tu, oi? Que fa que triguis tot el fenomen d'allò que t'interessa. Una persona que té gust es vesteix amb un jersei determinat i no se'n posa un altre perquè té bon gust, té mal gust. Explica una cosa, és dir, que hi ha també una sensació d'emoció, així i així. Des d'això m'agrada, o jo em poso això perquè m'agrada, entens? És el mateix. Bé, però el gust és la part, diguem-ne, pràctica de l'elecció, de la tria, oi? De l'abstracta o teòrica. Veure. O sigui, és un element del fenomen, que a mi que vas passant ja, no dic, ja va deixant de ser fenomen. I el gust té per davant. Aquí, no sé què han posat. Bellesa, comunitat. El gust que ve aquí, doncs, si no recordo jo molt, perquè aquí no ho tinc, em sembla que hi ha comunitat. Sí, sí, comunitat. Bueno, aquesta paraula de comunitat també ve d'una miqueta, perquè pertany al territori de lo psíquic, right? Però és el psiquisme col·lectiu. Però jo conto com a comunitat no només la comunitat de persones, sinó per exemple la comunitat de cèl·lules que és el cos humà, i per tant és psiquisme. Llavors, per l'altra banda, hi ha que tenen una deixada... Passió. Passió. Aquí, passió. Diguem-ne, l'apassionament és una barreja informe, clàssica, del psiquisme. Això no és recte, però no ho voleu poder fer així, està al cul d'això. Doncs va marxant així, això. Doncs, i en canvi, la comunitat no és una barreja, sinó que és un desplegament mundà del psiquisme. D'acord? És el psiquisme ja situadet. Bé, jo dic psiquisme vol dir experiència interior, món subjectiu. Món concret, subjectiu. El món dels efectes, dels sentiments, de les experiències, de les emocions, de totes aquestes històries. Llavors hi ha una part fosca i una part clara. D'acord? Una part orgànica i una part orgànica, que diríem. Agafant termes de per aquí dintre. Llavors, aquí posa consciència. Consciència. I aquí posa un pensament. Consciència sensible. Sí, consciència sensible. I aquí turbament, que és una forma de dir en pràctica d'una cosa semblant això de la confusió i de la distinció. Està en diagonal així. Però, diguem-ne, és aquesta cosa. És a dir, hi ha molta gent que té gustos, però no se'ls reconeix a si mateix, ni se'ls permet. I si se'ls ensenya es posa com a ell, o es torna, perquè se li transparenta la passió a nivell mundà.
És a dir, quan tens consciència del torrament, et ruboritzes, per exemple, no? Et descobreixen, agafant uns bombons d'amagat, oi, que els tenien de guardadets. Clar, que sí, això és el gust, no? No sé si veieu totes aquestes coses, no? Totes també són paràmetres, són paràmetres de tipus psíquic, de tipus concret. I aquesta és la consciència sensible. I el coneixement que tens de tu mateix, internament, de les teves sensacions, de les teves emocions. És que això, el dibuix, recordeu que això està així, eh? Que tot això està guiant això. Mm? Bueno, com que ha passat l'hora i no he explicat el que volia, només dir-vos com una pinzellada, no sé si servirà o si el que et diré ara respon a una pregunta, no que ni per favor que em preguntaves, però m'he quedat amb una idea que és molt important i que és una mica difícil. I és que a partir de les cartes queda partit la persona humana queda partida en dos trossos, que és el cos i l'ànima, o la ment i el cos, o que sé, els nervis, el cervell i la ment, digueu-li com vulgueu. Que ell en diu substància pensant i substància extensa, diu. Des de l'hora fins avui dia això no s'ha sabut enganxar. I el punt d'enganxa precisament és el fenomen. És dir, aquí queda l'objecte, que és el cos, i aquí queda el subjecte, que és la ment. D'acord? I no hi ha hagut manera d'enganxar-los. Excepte alguns filòsofs que han fet això que ell, no sé si ho diràs més bé d'avui, perquè per el que ell explicava, no sé si cada clau del tot, és que en comptes de parlar del fenomen com una espècie d'enganxament de dues coses diferents, vaig al revés. Explico el que és el fenomen i a partir d'aquí em vaig anant cap aquí o cap allà. És a dir, si tu expliques una cosa a partir de dues, costa molt explicar-la. Per explicar-la tens d'explicar directament. I que les dues siguin com derivacions. Llavors hi ha alguns filòsofs, si voldria inclús haver llegit, no m'he preparat, però el tinc per ahí. Tinc un article meu aquí a Globus que ho explica això, un article que un treball de la universitat sobre aquest problema. No? Actualment hi ha filòsofs que no s'aclaren. Tenim un llibre que vas deixar aquí, que em sembla que els vaig comentar, que diu Cervell i Ment, no ment i cervell, oi? Que és del Karl Popper i de l'Eccles. I l'Eccles és un neuròleg i el Karl Popper és un filòsof. Però resulta que ho defensen al revés, és el mateix. Però aquest llibre no resol. En canvi, a mi em sembla que ells no ho saben, em sembla que són tontos amb això. És a dir, hi ha altres filòsofs que ho resol això. Sobretot filòsofs de tipus existencialista, el Gabriel Marcel, el famós aquest, el Garçon, etc. En què parlen d'una cosa molt interessant i potser a veure si amb aquesta intuïció us dona una mica de solució. Ell diu que hi ha dues classes de cossos. Els cossos i el meu cos. I el meu cos no té res a veure amb els cossos. És una altra història. Però a condició que el meu cos no el miri com si fos un cos qualsevol. És a dir, la gent està acostumada a mirar el seu cos des de l'anatomia que sap dels altres cossos. La gent té nas, jo tinc nas. La gent té mans, jo tinc mans. La gent té nervis, jo tinc nervis. Però no, la gent no fa l'exercici d'experimentar-se sense referències a altres cossos, sense saber els altres cossos. I llavors descobrir el que diuen aquests filòsofs, que és el tot genial, és que tot l'univers arriba en el subjecte a través del propi cos. I el propi cos és un cos diferent dels altres perquè té la propietat d'estar situat com una espècie de canó, de canonada, diríem, per la qual ha de passar tot per arribar a mi. Per tant, és una cosa rara, aquest cos. No és com les altres coses, és diferent completament dels altres. És a dir, jo no haig de passar per aquí per arribar a mi, haig de passar per mi perquè això arribi a mi. I per tant, és el cos d'un mateix, per tant, la superfície cap a fora d'un mateix, però mirada des de dintre. Explico? No mirada des de fora. Perquè la mirada des de fora mata l'objecte, el subjecte. Ja no estic en el fenomen, ja estic d'aquest altre objecte. Per estar en l'equilibri del fenomen, em vaig de mirar a mi, des de mi, és a dir, no a mi, al meu cos, que el meu cos és una cosa. Enteneu que el meu cos és una cosa, però no la miro com a cosa, la miro com a meu. I el meu cos és el fenomen per excel·lència. I tots els fenòmens són fenòmens en quan estan en el meu cos. Mirat des de dintre. No sé si t'he contestat. Sí, sí. Sí? Bueno, doncs, Déu-n'hi-do. Vinga, me n'alegro molt, eh? Sí. Okay.
Llavors, un mode de la secretària és una cosa que donem al toc. Home, jo crec que també és un privilegiat del meu cos. El meu cos seria... Tot ha de passar per mi, eh? Sí, sí. El meu cos seria difícil. Avui no m'he posat Joan, no l'esperava, no m'he dit que ja no vaig ser. És que per a mi no m'ho trobo, no m'ho trobo. Jo per saber que si tinc mal la mà faig així, perquè no me'n fio la mà que ve per mi. Dintre del teu cor, això no ho saps. Sí, i ell tot el moviment no ho fa, com ho vols? Per això tenia que estar mirant, que no mirant. I és que es miren des de jo. També nosaltres mirem des de tu. Jo no sé, jo ja parlo. Perdona, nosaltres aquí mirem, això és el que no, i jo, però abans, ho he estat així.
que almenys estava pensant que no tenia cap dificultat, no sé què dir. Llavors, en aquest cas, aquí ja hem arribat, que és tota la consulta que has explicat en aquest lloc de la llengua. Sí, sí. Llavors, nosaltres mirem, com ens vols tu, en aquest cas, és aquest fenomen. Exacte. És que és un fenomen. Això que deies tu, doncs és el pas que és necessitió de subjecte. Sí, que ens prou. I la paraula és invenció, molt gran. I és que qualsevol cosa, per exemple, la setmana jo dic, veus això? Però t'ho explico perquè sí, no t'ho explicaré que és un bastó. Explicaré que és una base. A partir d'ell? Entens? Llavors prenem base i ens fan. Exacte, és una base que ens fan. Sí, sense demanar res. Ai, això m'ho he de dir.